Hem de remarcar. A mi em perdonaran, jo no som del Partit Popular, però, per exemple, de famílies i de persones, tenim una consellera de Salut que té el marit com a director general de Cibersalut. En fi, forma part del govern actual, això. Aquí començar per una pregunta que mos pareixia bé que hi hagi representant de cada illa. I en aquest cas se sumava una segona qüestió, que hi ha un partit que pertaneix a aquella illa. Jo no sé de les polítiques que després ha de desenvolupar el govern. Jo crec que la pregunta era molt clara. Després de molts anys, te dones compte, jo quan estava al Partit Popular no hi havia ni el senyor Canyelles, ni el senyor Soler, ni el senyor Matas que tinguessin capacitat de nombrar un Consell d'Eivissa sense estar d'acord amb el senyor Toni Marí, que era el president. I qui proposava el Consell des d'Eivissa era el senyor Toni Marí. I bé que tocava proposar-lo. I és qui el nombrava i el posava a disposició i el feia fer feina del president corresponent. Això ho fan tots els partits. Ho dic perquè això crec que per la societat és avorrit el que xerram. Per això ha començat en les dues parts, periodistes, polítics, institucions, i sé que fa referència... Home, però han de pensar... És a dir, jo el que no crec que com a polítics han de qüestionar és que... No, però vull dir que... Poden estar tots en contra d'això. No, però vull dir que no és el mateix que sigui president un, que sigui un altre, que sigui conseller un o que sigui un altre, perquè se suposa que han de també donar importància als equips, però també a les persones. Me'n recordo la roda de premsa... Jo me'n recordo la roda de premsa del senyor Toni Mesquida quan va deixar la conselleria de Sanitat. Jo també. Per escuda ser del senyor Camps. Per escuda. No, per res. Si V3 pot recuperar la roda de premsa i passar-la, estic dispost a jugar com a un berenar. Perquè és per escuda. Ho dic perquè no tenim memòria, o la tenim selectiva. Per això insisteix. Aquestes coses passen. Quan vas a la mà i fiques dins la mà, te banyes. Aquestes coses passen en política. L'important és aquesta oficina anticorrupció que diu el representant de Podem, quan estirà en marxa? Això és el que vol ser president. Això vol ser president. És a dir, aquesta nova consellera, la política en V3, la canviarà? Això vol ser president, tots els treballadors V3. El PIX xerra d'això. Però quin ànim, però és important quan hi ha un canvi saber quins canvis... Jo crec que la gent també vol saber, cal una conselleria de transparència perquè realment la transparència s'ha de tractar des d'una conselleria ad hoc en vez de tractar de manera transversal, vol dir cal una estructura a part per fer una conselleria de transparència i cultura, que ara li han llevat el nom de participació, he sentit cultura i esports, una conselleria ad hoc o realment respon en aquesta política de quotes. Ja no és xarxa de representativitat. Representativitat ningú qüestiona que hagi d'estar a totes les illes. Però s'està creant una conselleria per tenir un cupo per més per Menorca. Perdó, cultura i de ports està claríssima i crec que la societat civil vol que els polítics siguin més transparents. Ho vol. Ho pot tenir amb educació, però els altres no ho van fer. Els altres no ho van fer. Ara aquesta gent ha pensat que era així. Jo no estic d'acord, però són ells que són majoria per poder-ho fer. A partir que t'ha compromès, anem a passar comptes al final. Això és el que diu el PEI. És que volem intentar per un altre tipus de política. Si m'ho han tirat trastos com sempre, els m'ho poden tirar.